Toni, tu com ho veus? Home, per ser el primer partit, a 1.000 quilòmetres, amb un equip molt defensiu, en un camp que no coneixes, penso que l'equip va estar prou bé i un empat està bé, hauria estat millor una victòria, però l'empat està bé. Bueno, és que, saps, és que jo tinc moltes preguntes per fer-te, jo necessito preguntar-te coses. Doncs va, pregunta. Pregunto. Va, doncs fem una cosa. Com ho veus? El podcast setmanal del Nàstic a Radio Ciutat de Tarragona. Clica l'enllaç i tindràs totes les respostes.